Un plaer estar amb vosaltres compartint aquesta estona i el que farem avui és presentar-vos el protocol d'atenció i acompanyament al naixement a Catalunya que s'ha fet l'any 2020, en la seva segona edició, que ha quedat tot una mica potser amb poca distribució, amb poca publicitat amb tota la pandèmia que va quedar, va ser tot just després de la presentació inicial, però crec que val la pena, a pesar de que és una part molt concreta de la pediatria, només el part i naixement, doncs és bo que sapiguem una mica o tinguem una idea de quins són aquests protocols realment oficials del Departament o de la Generalitat. Aquest nou protocol d'atenció es basa bàsicament en respectar les decisions de la dona, acompanyar-la en tot el procés i protegir tant la salut de la dona com la del nadó. I com us dic, es va fer just al gener del 2020, es va presentar i quasi bé després de la presentació oficial que van fer, doncs ja es va produir els tancaments per la pandèmia i va quedar tot una mica que no es va fer massa difusió. Com us he dit, els aspectes destacats, respectar les voluntats de la dona, que diuen el pla de naixement, disminuir el percentatge de probabilitat de la cesària, fer la primera visita postpart a domicili com primera opció, detectar precoçment la depressió postpart, protegir les mares víctimes de violència masclista, prevenir la síndrome d'infant sacsejat, avaluar el risc d'hiperbilirubinèmia en els nadons i fer la prova de cribratge de cardiopaties congènites crítiques. Hi ha unes coses que, unes novetats que algunes nosaltres ja hem implementat i que anirem veient després. El que sí que està clar és que hi ha hagut més naixements, 25.370 nadons menys en els últims anys, amb un descens del 28,5% de la natalitat en els últims 10 anys. La cesària encara és un 27,8%, un 98% parts múltiples, al voltant, com sempre, el 7% de nadons prematurs i un índex de fills, perdona, de 1,3. L'edat mitjana d'aquestes mares és de 32,6 anys i un 39,3, o sigui, bastant més d'un terç de més de 34 anys i un 10% més de 40 anys. O sigui, tots sabem que l'edat materna doncs, ha anat incrementant-se l'edat en què les mares tenen els fills. De procedència estrangera, un terç, tot això nosaltres ho vivim i ho veiem el dia a dia, i lactància materna al néixer un 91% pràcticament. Passarem breument pels aspectes que he considerat que poden ser més interessants dels diferents capítols. Tot el protocol està accessible a la web, després us deixaré l'enllaç. I el primer que parla és de l'atenció en el període prepart. S'ha de fer, com sempre, la primera visita, la història clínica, obrir i completar-la, i important que les mares ja diuen aquí el seu pla de naixement. Poden fer en qualsevol moment, però idealment entre la setmana 26 i 28, i amb aquest pla de naixement ja expressen la seva voluntat respecte als acompanyants, a l'espai físic per fer el part, els fàrmacs, monitoratge, tractament del dolor, com volen que sigui l'expulsiu, com volen que sigui el pinçament de cordó, què s'ha de fer amb la placenta, com han de ser les cures del nadó, com ha selectament, doncs això les mares ja ho expressen moltes vegades per escrit i els centres intentem adaptar-nos a aquests plans de naixement. A vegades no ho poden fer tots els centres, per això sabeu també que hi ha gent que opta també pel part domiciliari, d'això doncs no es pot fer a tot arreu, però ens intentem sempre adaptar sabent que no sempre es pot complir. Una mare pot dir que no vol un necessari, no vol fàrmacs, però depèn de com evolucioni el part, doncs s'haurà de fer i això també s'explica a la mare. I ha de quedar molt clar també on s'han d'atendre aquest embaràs i aquest part i ja s'han establert uns nivells d'atenció, nivell 1, que són els centres que acullen nens de més de 35 setmanes d'edat gestacional, els en nivell 2, més de 32 setmanes, i poden tenir de pes elevat al néixer, i el nivell 3 ja són de menys de 36 setmanes, amb retard del creixement intrauterí, tòxics, infeccions congènites, insulinització reac, malformacions, preeclàmpsia greu, etc. I el que hem d'aconseguir, aquest és on estaríem nosaltres, el que hem d'aconseguir és que el part aquest es faci on sigui més segur per la mare i del nadó. Hem de saber quins centres tenim per poder dirigir la dona al centre que sigui més adequat. Per aconseguir, sempre que sigui possible, fer el trasllat de la mare abans del part. O sigui, trasllar la mare perquè el part ja sigui en el lloc on és més segur. Perquè és el millor sistema de transport pel nadó, és molt més senzill transportar la mare, però sí que s'ha de tenir clar que hem d'evitar les complicacions i sobretot hem d'evitar que hi hagi un part durant el transport. Per què fem el trasllat? Ho hem dit, per adequar que aquest naixement es faci on es pugui atendre millor.
I, de totes maneres, hi ha una contraindicació, però que han dit que no podem permetre que el part es faci durant el transport, quan hi hagi un risc de pèrdua de benestar fetal, quan hi hagi un desprendiment de placenta, quan hi hagi sagnat, quan es tenen cures immediates o hi hagi un part imminent. I per això hi ha un score, que és la puntuació de Malinas, que valora 0, 1, 2, una sèrie de dades com la paritat, la duració del part, durada de contraccions, interval en contraccions, o si hi ha trencament de bossa o no, i amb això ens ajuda a decidir què fer. O sigui, si la puntuació és menor de 5, hi ha marge de temps per fer un transport d'ambulància convencional. Si la puntuació és de més de 7, un transport crític amb llevadora i obstetra, perquè vol dir que el part pot ser imminent, i si és entre 5 i 7, doncs és valorable, depenent de si és multípara, pultípara, depenent de a on haig de ser el trasllat. És molt diferent, doncs, un trasllat dins de la ciutat de Lleida, de la clínica Aliança, per exemple, a l'Arnau, que un trasllat de Tremp a l'Arnau de Vilanova. Són aquestes coses que haurem de tenir en compte a l'hora de decidir què fem. I si, a més, fem una exploració cervical, doncs podem, o poden els obstetres o les llevadores, veure o quant temps tenim previst perquè hi hagi el part i saber el que hem de fer i cap a on hem de dirigir. Si quedem aquí, o tenim temps per fer el trasllat. El que és important és que hi hagi una informació important a la mare, que la mare sàpiga això, que s'haurà d'atendre en el centre on sigui millor per ella i pel seu nadó, i en aquest centre haurem d'informar, doncs, quin és el nostre equip humà, quins són els espais, quins són els procediments que fem, quines exploracions s'esperen, si poden estar acompanyats o no. Tot això s'ha de signar el consentiment informat de la mare a tot això, i si és previsible l'ingrés de la dona, per exemple, un part que sigui prematur, doncs és importantíssim que hi hagi coordinació amb neonatologia i que el pediatre també informi a la mare de quina és la previsió d'actuacions en el seu nadó. Si es preveurà que hagi d'anar a neonatologia, si no, si podrà estar amb ell, o sigui que ja li informem de tot el que podrà passar després. Són el que es refereix en el més destacable de cara a nosaltres de l'atenció prepart. En el capítol segon es parla d'atenció al part, d'aquí entrem més els pediatres. Si mirem, això és la taula que ens resumeix els parts de Catalunya, que ho veurem potser millor aquí. Veiem que segons el tipus de part del sistema públic són el 35%, la privada un 24% i a domicili doncs 273 parts, que és un 1%. Cada vegada aquesta opció està cridant a més adeptes, d'on encara és una cosa poc freqüent, és una cosa que ens haurem d'anar posant, però sobretot el que és important és que aquests parts de domicili siguin el més segurs possible. Vull dir que es facin, però que es facin amb totes les garanties, tant per la mare com pel nadó, com estem dient. I el lloc on es fa el part, doncs també hem vist que és important o que hi ha diferències en la instrumentació del part. En el sistema públic les cesàries són un 22%, mentre que en els llocs privats doncs és bastant més d'un 35%, igual que la instrumentació. Veieu que més de la meitat dels parts en els centres privats són o instrumentats o cesàries, mentre que és només una tercera part en els centres del sistema de salut públic. Això és importantíssim perquè hem vist que un dels primers objectius era disminuir la taxa de cesàries. Doncs és important que no només en els centres públics, sinó també que en els privats hi hagi aquest esforç per disminuir aquesta instrumentació que potser a vegades no és imprescindible. I com veieu, evidentment, en el domicili són molt menys els que hi ha, perquè en un domicili no pots fer necessari instrumentat, però això són inclús els que comencen a domicili i després es traslladen. I això vol dir que ja s'ha fet una bona selecció d'aquests parts que s'inicien al domicili i que ha d'estar tot preparat per si alguna cosa no va bé per poder fer el trasllat i derivar-los al centre on es pugui actuar. Què s'ha de fer en el moment del part? Exploració general, comprovació del benestar fetal i, importantíssim, que són coses que ja ho tenim bastant clar però que ho remarque molt, no fer coses que no tinguin valor o puguin ser incòmodes per la mare. O sigui, no s'ha de fer rentats vaginals amb clorhexidina, no s'ha de fer un resultat sistemàtic de la zona genital, no s'ha de fer enemes sistemàtics i no és necessària una via venosa rutinària. O sigui, hem d'intentar desmedicalitzar una mica situacions fisiològiques com són els parts. Tot això, hem d'estar alerta a les possibles problemes que puguin sorgir. Hem de seguir fent la prevenció de l'asèpsia per estreptococ B, que igual que es feia fins ara, es recomana el cribratge de totes les embarassades entre la setmana 35 i 37 de la gestació. I si aquest resultat és negatiu, el que es considerem vàlid durant 5 setmanes. Si han passat més de 5 setmanes, l'ideal és fer-ho abans
de que hi hagi el part, i si no es fa, doncs sempre podem fer una determinació de PCR ràpida al moment del part o després del néixer per tenir els resultats de manera immediata i poder decidir què fer amb el nadó. Quan estigui indicat, a la mare donem antibiòtic durant el part i les indicacions doncs, són les clàssiques que posem aquí. Si donem antibiòtic intrapart quan hi hagi un cultiu positiu durant aquest embaràs, quan hi hagi un urocultiu positiu en l'embaràs actual, perquè l'urocultiu positiu vol dir que hi ha una gran càrrega en el sistema urogenital d'estreptococ B, quan hi hagi hagut un nadó prèvia infecció invasiva per estreptococ B, que també vol dir que aquesta mare té càrregues importants d'estreptococ habitualment, en els parts preterme, quan hi hagi bossa trencada de més de 8 hores, quan hi hagi febre intrapart, o, com us he dit, quan aquest estreptococ, aquesta determinació és de més de 5 setmanes i fem una PCR ràpida intrapart quan és positiva, també posarem antibiòtic intrapart perquè l'hem fet abans del part. I no la posarem quan sigui estreptococ negatiu, quan hi hagi una cesària programada sense treball de part i membranes íntegres, perquè el nen no passarà per aquest espai contaminat, i gestacions de més de 37 setmanes sense resultat d'estreptococ, però sense cap factor de risc. L'antibiòtic que posem d'entrada és la penicilina, és la que posem sempre, i només posem altres en cas d'al·lèrgia, que poden ser la clindamicina o la vancomicina. Una altra cosa que també insistim ara molt i també en les últimes recomanacions de reanimació neonatal és en el retard en el pinçament del cordó. Sempre esperem un minut en nadó a terme, sempre que sigui possible. Evidentment, si hem de començar una reanimació neonatal, doncs no ho podrem fer, però sempre que no es precisi, esperem un minut a pinçar el cordó en els nadons a terme i 30 segons en els prematurs que no necessiten reanimació. També sabeu que fins fa no massa fèiem el grup sanguini RH a tots els nadons, ho hem deixat de fer. Alguna vegada ens heu comentat als nens, escolta, aquest nadó no tinc el grup sanguini, no? Perquè només el fem en les que hi hagi algun risc, que siguin les mares negatives per saber si el nadó és positiu i hem de fer administrar hemoglobina a la mare, i en els nadons de grup 0 per saber, les mares grup 0 per detectar si el nen és A o B i pot haver incompatibilitat de grup que provoqui hiperbilirubinèmia. Del cordó, també podem fer equilibri àcid-base si a part de presta fetal i recordar també que es pot fer donació de cordó. Un altre dels temes que tracte, que és, nosaltres tampoc no ho hem vist massa, però hi ha llocs que sí ho veuen i que pot passar, és que hi ha pares que demanen la placenta. I llavors, doncs, moltes vegades no els obstetres o les llevadores no sabien què fer i aquí amb aquest protocol ja queda clar que la placenta es considera un residu sanitari, és un material biològic contaminat i que si la mare ho vol, es pot donar. Se li pot donar la placenta a la mare, registrant la història clínica, el nom i cognoms, que hi ha un compromís de custòdia i maneig com material biològic contaminat, que no hi ha malalties infeccioses, dir que tampoc no té cap efecte beneficiós, però que tampoc hi ha contraindicacions. O sigui que si la mare demana la placenta, aquest protocol ens diu que realment se li pot donar seguint aquestes indicacions. En quant a l'ambient psicoafectiu, importantíssim, i això cada vegada, doncs, com deia, s'està tendint a desmedicalitzar aquestes situacions fisiològiques i interferir el mínim amb la mare i respectar les expectatives i la intimitat d'aquest moment. Deixar la llibertat de moviments, respectar l'analgèsia que la mare vulgui tenir, intentar que l'ambient sigui acollidor, amb un espai íntim, amb un espai únic, dilatació i part, que pugui estar acompanyat en tot moment i amb una posició el més fisiològica possible. Sabeu que això doncs, requereix unes adaptacions que nosaltres aquí actualment doncs, tampoc no és que ho puguem fer, no tenim un ambient massa acollidor, ni un espai massa íntim, ni un únic espai de dilatació i part, però sí us puc dir que això s'està mirant també de canviar per poder-nos adaptar amb aquestes recomanacions i complir aquestes expectatives de les mares que ho han de, que és la nostra missió, no? Intentar que això es pugui dir a terme. I aquí hi ha una mica el llistat de lo que s'ha de dir, la informació que s'ha de donar a la dona i als seus acompanyants, però nosaltres farem només l'esment de lo que ens importa a nosaltres de cara als nadons. Hem d'informar de què li farem al nadó, sempre en presència dels acompanyants, és a dir, pues, que quan neixi, què farem, quines proves li farem, si administrem la vitamina K, si farem el col·lirio ocular, tot això els hi hem d'informar. L'hem d'explicar quin serà el procés de suport de la transició a reanimació, les normes del centre perquè fa l'estada del nadó, informar sobre l'aïllament matern, com començar-lo, si hi ha un problema que s'ha de fer i rebre les cures durant l'hospitalització sobre els controls puerperals necessaris al nadó. Entrant ja
més en el nadó una vegada després del període prepart i després de néixer. Què farem o què recomana el protocol de fer? Importantíssim, no cal que ho digui més en aquest foro, el suport de l'alletament matern, afavorir immediatament pell a pell i la presa espontània del nadó. Nosaltres això ja fa un temps que ho intentem fer, perquè creiem que és la millor manera d'establir un vincle correcte mare-nadó i establir una lactància materna eficaç. Intenta sempre acompanyament de la mare dels pretermes, com fem aquí, unitats obertes, deixar que sempre estiguin amb ells i que siguin part de les cures. O sigui, les cures no les han de fer només el personal sanitari, sinó que són els pares també els que s'hi han d'implicar. I en qüestions del prenatal, doncs, també fer l'acompanyament i posar un coneixement de les unitats de dol. Al néixer no hem de fer massa coses al nadó. Hem de fer una valoració immediata del seu estat, valorar si necessita suport per a la seva transició, utilitzant els algoritmes aprovats com el que fem anar de la Societat Espanyola de Neonatologia, que una de les coses que hem deixat de fer és l'aspiració sistemàtica. Abans, quan neixia un nen, el primer que feia és quasi bé és aspirar-li per la boca i pel nas. Doncs això ja no ho fem perquè tampoc no aporta res més que incomoditat i estrès pel nadó. Fem el test d'Apgar, com sempre, al minut 1, 5 i 10, i posposem les exploracions sistemàtiques per donar prioritat a pell amb pell amb la mare i inici de l'alletament matern i que el nadó pugui fer agafar-se espontàniament. Per això moltes vegades ja només ha acabat de néixer, si no hem de fer res més, ja l'algoritme de reanimació natal de la SEN diu que el nen vagi a sobre de la seva mare i no fem res més que deixar-lo que estigui calent pell a pell i que faci espontàniament la primera presa de llet, la primera agafar-se al mugró. Farem, com hem dit, amb les indicacions de grup IRH en sang de cordó com prevenció de malaltia hemolítica i si la mare, sobretot, és negativa, valorar l'IRH del nadó per donar-li a la mare la gamma globulina abans de les 72 hores. Per prevenir, com he dit, el primer que fem després d'això és prevenir hipotèrmia i promocionar l'alletament matern, pell amb pell, immediatament després de néixer, posem la mare a sobre, el nen a sobre la seva mare, el cobrim amb una talla seca que estigui calenteta, valorem que la via aèria estigui sempre oberta i permeable i no el separem durant la primera hora o fins que hagi fet la primera presa. Podem demorar tot el que hem de fer, podem demorar la profilaxis, però el que sí que hem de fer és vigilar la respiració, el color i el to del nadó. Si la mare no pot, per les substàncies que sigui, això ho deixem que ho faci una parella o un acompanyant. I un punt que tenim encara una mica pendent d'acabar de solucionar és fer aquestes situacions necessàries. Necessàries ja no és tan fàcil, però sí és necessari que els centres tinguin un protocol per permetre aquest pell a pell i aquesta primera presa del nadó immediatament després del néixer, inclús en les circumstàncies en què s'hagi de fer cesària. Per això hem de tenir la mare que pugui tenir els braços lliures, que tingui espai suficient al tòrax i que sempre hi hagi un observador ajudant la mare perquè, evidentment, ella està anestesiada i no pot tenir la llibertat de moviments que té en unes altres circumstàncies. I també, si el nadó ingressa en la tània natal, doncs, sempre que les seves condicions ho permetin, fem pell a pell o el mètode cangur que diem i encoratgem els pares que ho facin, perquè a més hem vist que l'evolució dels nadons és molt millor quan estan sobre la seva mare que quan estan, o el pare, mare o pare, quan estan sobre la incubadora. Com hem dit, la primera presa, la primera hora de vida és importantíssim per aconseguir un alletament matern eficaç, i tots els que puguin o vulguin ser alletats han de col·locar-se al pit el més aviat possible, mantenir mínim aquesta primera hora, permetre l'agafada espontània, fer el mateix en les cesàries i, com hem dit, si la mare no pot, que hi hagi algú que la mare designi que ho pugui fer. Nosaltres, en el cas de prematurs, quan la mare no ve, doncs deixem que sigui el pare o quan hi ha cesàries i és per algun motiu no es pot fer des de quiròfan, doncs traiem el nen a fora i és el pare o la parella o persona designada per la mare qui fa el pell a pell. Amb això que recomanem, que és que el nen estigui de seguida sobre de la seva mare, hem vist, nosaltres hem tingut, i està descrit a la literatura, episodis del que es diu el BRUE, que és, no és més que l'acrònim de Brief Resolved Unexpected Event, o sigui, un esdeveniment sobtat, breu i resolt de cianosi o palidesa, absència de respiració, disminució de veu regular, canvi del to o alteració del nivell de consciència. A vegades n'hem tingut nens
amb això, que el neix es posa sobre la mare, no s'ha vigilat massa que tinguessi la via aèria oberta, estigui en posició de poder respirar bé, i hi ha hagut aquestes situacions com de un esdeveniment de quasi mort sobtada, diguéssim. I això es pot produir per posar la pell a pell de manera incorrecta i hem d'establir els mecanismes necessaris per intentar evitar-ho. El protocol ja fa unes recomanacions, posar la mare incorporada, 30-45 graus i que observi el nadó, no deixar el nadó en prono si mare cansada, dormida o no hi hagi ningú per vigilar, no deixar mai la mare sola, es pot dormir, li pot caure el nadó, reconèixer els símptomes d'alarma, l'apnea, hipotonia, canvis de coloració i comprovar que la mare estigui desperta i vigilant. Si la mare està dormida, no podem tenir el nen a sobre seu. I això és el que posa en el protocol, que és l'algoritme del Sant Joan de Déu i del clínic, que són aquestes mesures que hem dit durant el contacte pell a pell. La posició incorporada a la mare, mirar que les narines estiguin lliures, que la mare estigui desperta i pugui vigilar el seu nen. Si la mare està molt cansada o endormiscada, fer el pell a pell amb una altra persona o que algú el vigili, o, si no hi ha ningú més, col·locar el nadó en un bressol en el cúbit supí. Si detectem canvis de coloració, respiració irregular o absent, hem d'avisar immediatament la professió del sanitari per valorar-ho. Nosaltres aquí ho fem, tenim el que hem dit el TAPI, que és la infermera o llevadora responsable de l'àrea postpart controla que estiguin fent això almenys cada 30 minuts mentre el nadó està sobre la seva mare, perquè realment hi ha casos escrits en la literatura i aquí hem tingut algun cas d'aquests episodis de quasi mort sobtada o de sufocament dels nens quan estan fent pell a pell sobre la seva mare. O sigui, sí, l'hem de fer, però l'hem de fer de manera segura. A més d'això, sabem que fem i seguim fent les mesures preventives. Per l'oftalmia neonatal, la poma d'eritromicina al 0,5% durant les primeres 4 hores i per prevenir la malaltia hemorràgica del nadó, el que segueix recomanant és la vitamina K posada 1 mg intramuscular en les primeres 2 hores de vida, encara que es pot oferir també via oral, que és 2 mg al néixer, i repetir els 7 i 30 dies. Això s'ha d'estar molt alerta als que ho facin, perquè de vegades aquestes dosis posteriors s'obliden i podem tenir casos de malaltia hemorràgica del nadó. O sigui, és importantíssim, qui no vulgui o rebutgi es posar intramuscular, es pot donar oral, però recordar que és importantíssim fer les dosis dels 7 i dels 30 dies. Però també hem dit la sèpsia neonatal precoç, hem de garantir o esmerar-nos en la seguretat dels nens, dels nadons, i hem de tenir en compte quins són els factors de risc de desenvolupament d'aquesta sèpsia. Sabem que quan hi ha mare portadora estreptococ B, quan hi ha trencament de membranes prolongat de més de 24 hores, quan hi ha febre intrapart, quan hi ha coriomnonitis certa o sospitada, quan s'ha tractat a la mare amb antibiòtics per una infecció confirmada o sospitada durant el part o en les hores peripart, o quan hi hagi una infecció confirmada o sospitada en un bessó. En aquest cas, hem de fer un despistatge analític, hemograma, PCR i observació mínim 48 hores del nadó. Només farem vigilància clínica si la mare ha fet profilaxis completa, estetòcpos diu profilaxis completa, si hi ha cesària amb bossa íntegra sense treball de part, per molt que sigui estetòcpos diu, farem només vigilància, i si la mare és positiva sense profilaxi o incompleta però no hi ha altres factors de risc, en principi només diuen que només caldria fer vigilància clínica. Nosaltres en aquests casos fem una determinació analítica per jo crec que és més segur fer-ho que no després que trobes una sepsis tardana que alguna vegada també n'hem tingut, inclús amb mares que no tenen factors de risc, doncs nosaltres creiem, som això una mica més garantistes i en aquests casos, quan la profilaxis és no feta o incompleta, sí fem també el despistatge analític. Important també prevenir la hipoglucèmia al nadó. Sabem que la hipoglucèmia al nadó pot tenir conseqüències persistents i greus, però hem de saber quins nens tenen risc de fer aquesta hipoglucèmia, que són els prematurs, els que tinguin baix pes, o menys de 2.500, o que tinguin baix pes per la gestació, els de pes elevat o els fills de mare diabètica. En aquests casos, què hem de fer? Que mengin el més aviat possible, iniciar l'alletament matern precoç i fer controls de glicèmia després del menjar, intentant mantenir
aquests nivells de glicèmia. O sigui, hem de saber que les primeres 4 hores potser no anem, volem més de 25 mg de cilitre, entre les 4 i 24 ens contentem a 35 i 45 a partir de les 24 hores de vida, sempre que el nadó estigui asimptomàtic. Si està asimptomàtic, s'ha de donar tractament per la hipoglicèmia immediatament. Però si està asimptomàtic, amb 25 mg de cilitre pot ser suficient les primeres 24 hores o 35 de la 4 a la 24. Molt important també, i això a vegades també hi ha hagut problemes o a vegades surt a la tele situacions en què hi ha hagut canvis en el nadó, problemes d'identificació. Nosaltres seguim fent la identificació amb la numeret, la targeta que es posa a la mare, al braçalet del nadó i a la pinça del cordó. Tenim els tres tenen el mateix número i sempre es pot comprovar, però aquest protocol ja diu o estableix una nova normativa que és recollir sang de la mare i del nadó en un paper d'aquests de com el de la prova del taló per poder fer proves genètiques i establir de manera segura la relació paternal del nadó amb la seva mare. Això nosaltres encara aquí no està ben establert i seguim fent el de la pinça de cordó i braçalet, però això sí és un tema que ho haurem de portar a terme, perquè el que fem també és la pinça de cordó i braçalet i l'empremta digital de la planta del peu del nen, que jo sempre he pensat que és impossible identificar qualsevol nen per aquesta empremta. O sigui que sí, ara amb les tècniques actuals hem d'anar a poder fer identificacions genètiques i la manera de fer-ho doncs, és recollir aquesta sang al néixer i guardar-la en aquests papers secants. Per traslladar-los de la sala de parts d'hospitalització, el millor és fer-ho a sobre la mare, quan surt de la sala de parts i se'n va a l'habitació, el nadó pell a pell sobre la seva mare, la mare desperta i vigilant-lo, i així no els hem de separar, posant-los junts a la mateixa habitació, és una cosa que també ja fem des de fa uns anys, sempre estan els nadons sempre, sempre, sempre amb la seva mare, no els separem mai, només de manera quan sigui estrictament necessari, i sempre intentem també nosaltres que estiguin en habitacions individuals, que és el que també fem des de fa uns anys, que només això no passa en circumstàncies excepcionals en què hi hagi una ocupació molt important i no hi hagi lloc per fer-ho. Quan van amb neonatologia, evidentment, amb la incubadora, acompanyat per pediatre, amb una incubadora de transport amb ventilació. Durant l'estat de l'hospital, què hem de fer després de néixer el nen? La història clínica del nadó, de la mare, que ha passat durant el part, comprovar l'administració de la vitamina K que s'ha fet, comprovar que s'ha fet la profilaxi ocular, comprovar la identificació i comprovar la primera presa del pit. Això és importantíssim i fer l'exploració durant les primeres 24 hores de vida, que és la més sensible. He dit que no la fem immediatament, però deixem que el nadó estigui al pit de la seva mare una o dues hores, perquè si no hem vist res o no hi ha cap factor de risc, no hi ha cap dada que ens suggereixi que ja que necessitem una exploració més urgent, no aporta res separar la mare i el nadó per fer una primera exploració. O sigui, la farem més precoç si hi ha factors de risc, però si no, no. I això ho anotarem, el resultat de l'exploració, la valoració de la maduresa i la somatometria del nadó ajustant-la segons la seva edat gestacional. De manera sistemàtica farem una valoració dels signes d'ingesta i el suport d'alletament, les constants, incloent la temperatura, controlar si ha fet la primera emissió i el primer emissió de mecònic, controlar l'aspecte del cordó i els cribatges sistemàtics que després en parlarem breument. En cas de síndrome d'abstinència, el que fem és la valoració segons l'escor de Finnegan i aquests nens han d'estar més temps a l'hospital, fins a 4-7 dies, perquè requereixen, segons la puntuació en aquest escor de Finnegan, que el que valore és símptomes del sistema nerviós central, si criden, si ploren molt fort, si dormen bé o no dormen bé, si tremolen, si tenen moviments miocòlics o convulsions, si tenen símptomes vegetatius, suor, alteracions de temperatura, estornuts, símptomes gastrointestinals, que no mengin bé, que regurgitin, que vomitin, etc. I símptomes respiratoris, es puntua tot això i segons la seva puntuació fem diferents tipus d'actuació. Sempre intentem començar amb intervencions no farmacològiques intentant calmar el nadó, però moltes vegades no és suficient i requerim tractament farmacològic amb morfina, metadona, o si és de morfina, metadona, i si és benzodiazepines amb fenobarbital. Tot això també avaluant els signes del trastorn del alcohòlic fetal, perquè poden moltes vegades estar coexistir. Hem de prevenir malalties infeccioses amb el rentat de mans. En quant a les malalties infeccioses, recordar que si la mare és hepatitis, portadora d'hepatitis B, té antigen de superfície positiu, administrem la vacuna
i 0,5 mil·lilitres de la immunoglobulina abans de 12 hores i després continuem la planta vacunal estàndard. Després hem de fer també una serologia de l'antigen de superfície i anti-HBS un o dos mesos després de finalitzar la pauta vacunal i recordar que poden prendre llet materna perquè hem donat la vacuna i la immunoglobulina. Als nadons que la mare és hepatitis C positiva, el que fem PCR als 3 mesos i serologia als 15-18. És molt poc freqüent si no hi ha coinfecció pel virus de la immunodeficiència humana que hi hagi transmissió vertical del virus de l'hepatitis C. I aquests nens poden fer llet materna, a pesar de que és possible la transmissió per llet materna, però és molt poc freqüent. O sigui, aporta més el mantenir la llet materna que el baixíssim risc que tindria la transmissió de l'hepatitis C per via llet materna. En cas de infecció pel virus de immunodeficiència humana, iniciar la profilaxi del nadó el més aviat possible, sempre abans de les 4-6 hores de vida i durant les primeres 48 hores de vida fer la PCR i hemograma i en aquests casos sí suspendre l'alletament matern perquè es pot incrementar la transmissió prenatal del virus. La malaltia de Chagas sabeu que l'anem a buscar en els fills de mares nascudes a Sud-amèrica, excepte les zones del Carib. Hem de saber les mares originàries d'aquestes zones o de segona generació, encara que hagin nascut allà, si són amb orígens en aquests països, sobretot Bolívia, sobretot els països de Sud-amèrica, hem de saber si la mare és positiva i si la mare és positiva hem de fer una prova de detecció al nadó durant el primer mes. Li fem la serologia i la PCR. La serologia, si la mare és positiva, el nen també la tindrà positiva. La PCR sol ser negativa. Poden fer llet matern. I el més important és comprovar aquesta negativització als 8 mesos. O sigui, fem aquesta primera serologia que és positiva i l'hem de repetir cap als 8-9 mesos per veure si s'ha negativitzat. Perquè el tractament durant el primer any és curatiu. Si als 8 mesos s'ha negativitzat, no farem res. Si als 8-9 mesos segueix positiva, haurem de començar el tractament per evitar que aquesta infecció vertical pel tripanosoma cruzi faci les alteracions secundàries del Chagas. Per això és importantíssim insistir en què és important que aquests nens fes aquesta serologia als 8-9 mesos per decidir si cal tractament o no cal. Si el 8 mesos és negativa, no cal fer res i si és positiva haurem de fer tractament. Un altre tema importantíssim que no se'ns pot passar de la sífilis neonatal. Hem de comprovar sempre que la mare s'ha fet el cribratge. Si la serologia materna és positiva, hem de comprovar si s'ha tractat, quina dosi, quina via i si s'ha fet comprovació serològica de l'efectivitat del tractament. Si la mare té una serologia positiva, sempre li hem de fer serologia al nadó. Nosaltres no deixem que marxi cap nadó de la unitat neonatal, de la quarta planta, sense tenir la serologia de la mare, perquè si la mare és positiva hem de fer al nen serologia i si en alguns casos hem de fer un tractament. O sigui, farem només seguiment serològic si el nadó està asimptomàtic, si la serologia del nadó és inferior a 4 vegades la materna o la mare s'ha tractat de manera adequada. Si coincideix tot això, només farem seguiment serològic i el farem als 2, 4, 6, 12, 15 i 18 mesos. Vale? En aquests casos, només serologia. Alguns diuen que també el que es pot fer és fer un tractament amb penicilina al nadó i t'oblides del tema, però bueno, nosaltres la pauta que tenim nosaltres és fer només el seguiment serològic sempre que hi hagi aquestes tres condicions. Si el nadó té símptomes, la serologia és superior a 4 vegades la materna o, no, o és inferior a 4 vegades la materna, però no hi ha tractament matern, o s'ha fet tardar, menys de 30 dies abans del part, o inadequat, o no ho sé segur, no ho tinc documentat, o no hi ha control serològic, o hi ha hagut recaiguda, en aquests casos hem de fer avaluació del nadó i tractament. Però és importantíssim saber abans de marxar si la serologia de la mare i del nadó. L'avaluació consistirà en analítica de sang, líquid cefalorraquidi, visaran les serologies de la sífilis, radiologia, examen oftalmològic, examen otorrinolaringològic i tractar, que és penicilina 10 dies i, si afectació al sistema nerviós central, 14 dies més 3 dosis una setmana de penicilina per benzatina. Aquí veieu que és importantíssim saber a mare positiva, si el nen és positiu, com és la seva serologia, comprovar com ha sigut el tractament, perquè això dependrà quin seguiment hem de fer al nadó. Només seguiment serològic o tractament 10 o 14 dies. Les altres coses més rutinàries que fem són les cures del cordó, que sabeu que es recomana fer-les amb aigua i sabó, la primera higiene de la pell després de les 24 hores per mantenir les defenses naturals que té el nadó, no fer banys ni cremes els primers dies, no posar-los la manoples i, com tots sabem ja, sempre la posició
panxa en l'aire, que és la més segura per evitar la síndrome de la mort sobtada. Com a alimentació, insistir sempre en l'aïllament matern, ja hem de tenir els protocols d'aïllament matern, i administrar vitamina D 400 unitats diàries als menors de 12 mesos si no prenen un litre de llet al dia. Els que ja ho prenen no cal donar-los. A més d'això, sabem que fem els cribatges sistemàtics, a més dels que fèiem sempre, que hi ha aquestes també malalties metabòlics, són les que es fan aquí a Catalunya, i això ho fem a tots els nadons. Lo ideal, el més aviat possible, a partir de les 48 hores, si pot ser abans de les 72 hores, i si l'alta és abans de les 48 hores, obtenir la mostra entre les 48 i 72, ja sigui per la llevadora o per l'equip de pediatria d'atenció primària. Sabeu que això nosaltres també ho estem fent ara, estem fent altes precoces, i que aquests nens que se'n van abans de les 48 hores i, per tant, no els hi han fet nosaltres la prova del taló, es redirigeixen a la llevadora de primària per fer-la en el temps en què s'ha de fer, que és entre les 48 i les 72 hores de vida. Recordeu-vos que hi ha uns casos especials en què s'ha de fer en altres timings. O sigui, si el nadó ha rebut una transfusió concentrat de maties, s'ha de fer dos mostres, una 7 dies després i l'altra 3 mesos després. Si ha tingut transfusió de plaquetes o plasma, s'ha de deixar passar 7 dies. Si ha hagut una sanguinotransfusió, dos mostres, als 14 dies i als 3 mesos, si la mostra s'ha recollit abans de les 48 hores s'ha de repetir als 7-14 dies i si és després de 40 dies s'ha de tenir en compte que ja no és vàlida per fer el cribratge de la fibrosi quística, llavors s'haurà de fer el test de la suor. En aquest cribratge de malalties genètiques i metabolopaties s'ha d'omplir la fitxa, hem de garantir la tramesa correcta, nosaltres fem mitjançant un missatger. I aquestes mostres que no s'agafen aquí a l'Arnau, doncs s'ha d'establir bé un criteri, un circuit perquè ens arribin aquí i des d'aquí podem fer l'enviament pel missatger, perquè si no es fa missatger, quan s'envia per correu ordinari, sempre teníem queixes del centre de Barcelona que arribaven amb molt, molt, molt de retard. I si algun d'aquests determinacions és positiva, es remet el nadó als centres de referència, que perquè tingueu coneixement, el de cèl·lules falciformes al Vall d'Hebron, la fesinostenurúria a Sant Joan de Déu, hipotiroidisme a Vall d'Hebron, de les malalties metabòliques que fan, estan dividides entre Vall d'Hebron, Parc Taulí i Sant Joan de Déu, la fibrosi quística també, Vall d'Hebron, Parc Taulí i Sant Joan de Déu, i la immunodeficiència global combinada a Vall d'Hebron. Aquí és on es redirigeixen tots els nens que han sortit positius en alguna d'aquestes proves. També fem el cribratge de la hipoacúsia, que fa amb potenció en els seus auditius automàtics abans de l'alta, o si no es fan abans de l'alta, els recitem per fer-ho, perquè si molts marxen 48 hores, surt, coincideix en cap de setmana, no hi ha temps per fer-ho. I aquest cribatge identifica la pèrdua de més de 40 decibels. Si passa, no es fa res més. Si no passa, s'ha de repetir el mes, fer detecció de citomegalovirus en orina i repetir segons els protocols, perquè hi ha uns factors de risc alts, com infecció congènita per citomegaloviris, toxo, sífilis, rubeola, malformacions, moderat quan hi ha història familiar de sordesa o baix quan hi ha altres infeccions congènites. No té més importància. Una altra cosa que també hem implementat des de fa uns mesos, segons aquestes recomanacions, és el cribratge de les cardiopaties congènites crítiques. I això ho fem mesurant la saturació d'oxigen pre- i postductal, o sigui, la mà dreta i qualsevol altra extremitat. I això ho fem entre les 12 i les 24 hores de vida, que és quan és més efectiu, quan dona més informació. Si més de 95 les dues no hi ha res, si és de 90-94 la diferència és més del 3% s'ha de repetir, i si persisteix o inferior al 90% hem de veure que no és una cardiopatia, i si és menys de 90% en qualsevol de les dues ingressa a avaluació, que és una mica aquest algoritme que veureu. I així, potser ho heu vist, que en els informes que tenim als pares, doncs ara ja ens consta el cribatge de cardiopatia, surt la saturació pre- i postductal i si passa o no passa. Recordem que si és més de 95 o menys de diferència passa, i si no, doncs hem de repetir per decidir si hem d'avaluar l'existència d'una cardiopatia congènita. També s'ha de fer cribatge de l'hiperbilirubinèmia patològica, sobretot quan són altes precoces. Sempre en altes de menys de 72 hores farem avaluació de risc i també ho farem si hi ha el nadó BMI tèric o hi ha factors de risc, com són menys de 38 setmanes, germans que precisen fototeràpia, quan icterícia comença abans de 24 hores de vida, quan encara estan començant l'alimentament però no guanyen peix i no hi ha bona adaptació als aliments, o hi ha un test de Coombs positiu. I això hi ha el normograma de Butani, que estableix uns nivells de risc segons la bilirubina que veiem en aquestes hores. I segons la bilirubina
i les hores de vida, doncs veiem si està a risc baix, mitjà o alt de fer una hiperbilirubinèmia. I segons això demanem una bilirubina en plas, perquè tenim, nosaltres la bilirubina la fem amb el bilirubinòmetre, que és un aparell que permet fer-ho de manera no cruenta, amb una llum ens la detecta, però té un nivell de seguretat variable. Quan aquest aparell surt per més de 14,6 o 3 mil·ligrams per litre per sota del valor de fototeràpia, ho hem de fer en plasma, o quan aquesta bilirubina transcutània està estant per ser només del valor per rebre fototeràpia. Hi ha uns nivells de risc per començar el tractament, com hem comentat abans, i les xifres que ens diu el nomograma aquest per començar la fototeràpia. Evidentment, si comença la fototeràpia, hem de mantenir el nen ingressat, intentem fer-ho a l'habitació de la mare amb unes pegats de fibra òptica, unes làmpades que s'adapten al cos i permet que el nen pugui prendre tractament matern, no s'ha de tapar els ulls i permet els moviments del nen, encara són una mica menys efectius, i això no cal que hi hagi aquesta separació dels nens i les seves mares. L'alta de la mare i el nadó ha de ser conjunta, han de marxar els dos a l'hora. El moment de l'alta, l'habitual és fer 48 hores, recomano la visita al CAP als 2-3 dies, però quan ja no hi ha factors de risc, fem el que nosaltres diem l'alta precoç, que és entre les 24 i les 48 hores. Un cop han fet aquests cribatges, el de les cardiopaties, el de la hiperbilirubinèmia, si no hi ha cap factor de risc, oferim que puguin marxar cap a casa. Per això és individual, voluntari, sempre que la mare i el nadó no tinguin cap motiu per quedar-se i, importantíssim, que puguem contactar amb el centre de salut. Això és el que fem amb aquests nens. Se'ls planteja als pares, jo diria que tots ho accepten de molt bon grat i llavors el que es fa és contactar, generalment via llevadora, per fer el seguiment i la prova del taló en el temps que s'ha de fer. L'alta precoç abans de les 24 hores no la considerem de moment, ha de ser com alta voluntària i només es pot fer quan puguem garantir un examen pediàtric en màxim 48 hores post-alta, perquè moltes vegades no s'haurà pogut fer cap d'aquests cribatges. O sigui, nosaltres el que sí fem ara és l'alta entre 24 i 48 hores en els casos en què no hi hagi complicacions en la mare ni el nadó. Aquests criteris que hem dit per poder fer aquestes altes és que l'exploració sigui normal, que fem dues exploracions, una les primeres 24 hores i una al néixer, que no hi hagi factors de risc, que el cribatge de cardiopatia congènita sigui normal, que el de hiperbilirubinèmia sigui normal, que es pugui lligar el fer la prova de detecció precoç, que es pugui lligar el de la hipoacúsia, que quedi clar com es fa el seguiment del nadó i que puguin fer una visita de pediatria abans dels 7-5 dies, si pot ser. O sigui, a l'alta, què hem de fer? Hem de comprovar la identificació, l'exploració física, que s'han fet els cribatges, emprenar el carnet de salut. Es recomana un informe d'alta que quedi a la història compartida, que això és un dels punts que tenim pendents de fer. L'hospital ofereix tràmit al CIP i el registre civil, això ho estem fent. També intentem que tots els adons surtin d'aquí amb CIP. Això és una cosa que ens ha solucionat moltíssims problemes de relació entre hospitalària i primària, perquè sabeu que els nostres sistemes informàtics es lliguen amb el CIP. Si no hi havia CIP, no podíeu veure el nostre i ni nosaltres el vostre, ni podríem inclús nosaltres fer receptes. Això ho estem solucionant i pràcticament tots surten amb el CIP i s'està oferint també a tots poder fer el registre civil aquí a l'Arnau. I l'altra cosa que recomanen és sortir amb la primera visita programada a l'atenció primària, que això també seria una de les assignatures pendents que tenim aquí. Es recomana informació escrita sobre la cura cordó, cures generals, ajudament, signes d'alerta i l'enllaç amb l'atenció primària, que ja us dic que ens hi haurem de posar una mica més per ja establir aquest vincle des de que surten de l'hospital, per ja que tinguin ja una visita. I el que sí que tenim ara és el lligam de la CIR, que és el que ens pot fer aquest lligam entre la neonatologia i l'atenció primària. Llavors, també hem d'oferir informació sobre el dia i hora de grups d'alletament, grups de postpart al CAP i a la CIR, etc. I en els que estan hospitalitzats, això ho passarem ja molt breument, el que intentem fer és l'atenció centrada en la família, com he dit abans, que els pares participin en les cures dels seus nadons, que estiguin aquí tota l'estona que vulguin, que estiguin 24 hores fomentant pell amb pell, que puguin donar el pit i que puguin atendre les seves necessitats psicosocials, emocionals, etc., que tinguin el seu professional de referència i que incloure també els altres membres de la família, que puguin veure els nadons, els pares, els avis i els germans. Això també ho trobem molt important. Això també requereix una millora estructural,
que hi hagi un espai que no sigui estressant, que permeti estar amb els pares, que hi hagi espais comuns dels pares, etc. Nosaltres això fins ara no ho teníem, però si sabeu, o si no ho sabeu, ho aprofito per dir-vos que estem en vies de remodelar tota la unitat natal i que el que abans era una sala gran amb tots els adons allà barrejats, diguéssim, amb molt poc espai, doncs passarà a ser habitacions individuals, íntimes, en què hi haurà un espai amb més comoditat per les mares, que puguin estar més còmodes sempre perquè puguin estar més temps al costat dels seus fills. I nosaltres seguim també els estàndards de qualitat de la unitat natal, que hem dit els nivells 1, 2, 2A, 2B i 3A i B, i nosaltres el que tindríem és una unitat de nivell 3A que posem, donem atenció a tots els nadons, de qualsevol edat gestacional, de qualsevol pes, excepte els casos de cirurgia cardíaca, que tenen ECMO, trasplantaments, etc. Durant el primer mes, ja ho sabeu, s'ha designat l'equip de pediatria de forma ràpida i fàcil, s'ha de dir com funciona el CAP, intentar, o sigui, el protocol recomana primera visita entre els 5-10 dies de vida, consultar-la a l'alta si l'alta ha estat precoç, establir el protocol d'infants de salut, prevenció de maltractaments, informació i vacunacions. Això és una mica el que estableix el protocol d'aquesta atenció en el primer mes, perquè recordeu que el nadó, el protocol és d'embaràs i nadó. Si voleu aprofundir alguns d'aquests temes, aquesta és l'accés al document sencer, és accessible de manera pública a la web i he cregut que és interessant doncs, conèixer una mica què és el que hi ha en aquest protocol i què és el que ens demanen nosaltres que fem per veure què fem, què no fem i intentar posar-nos una mica a fer tot el que el protocol ens demana que fem, que és el que estem intentant. I si voleu o teniu alguna pregunta i la sé contestar, doncs estaré encantat de fer-ho. De fet, ja he vist que ja hi ha alguna al chat. L'Helena. Sí. Així ho veiem tots millor. Vale, si voleu, el que hi ha al xat diu què passa amb pell a pell durant les nits a postpart. La mare, evidentment, s'adormirà, n'hi haurà algú vigilant sempre. Nosaltres permetem que hi hagi pell a pell sempre. I per això establim aquests criteris de control, de que la infermera que està encarregada de l'àrea de postpart vigili que la mare estigui desperta i que tingui el nen en bona posició. La mare està desperta, però bueno, jo crec que també pues, si se l'ajuda o té algú, sempre ho permetem, sempre. A vegades hi ha mares també molt cansades o que no és de nit, però que porta un part llarguíssim i estan cansades, però llavors deixem que sigui el pare que ho faci. Però sempre creiem que és molt important i la veritat és que a la nit també ho fan. Però sobretot el més important és que hi hagi algú que pugui estar vigilant. I aquí nosaltres aquesta figura la tenim amb la infermera que està vigilant l'àrea postpart. La Mireia Pasqual diu una mare, va contactar dient que volia donar l'alta precoç, li heu contat que la veurem en una setmana. Establir el circuit sense aquesta disponibilitat tan ràpida de visita. Val. No sé ben bé què se'ls hi diu. Nosaltres el que diem habitualment és que demanin hora al centre de salut perquè els donin el més aviat possible, que demanin l'hora. El que sí s'ha de fer quan és una altra precoç és assegurar que farem la prova del taló. I això generalment ho fem via llevadora. Inclús a vegades van al domicili o ells se'ls citen al CAP. Però nosaltres, vaja, no crec que nosaltres hem de dir que la veurem una setmana, però sí diem que s'ha de demanar aquesta, que han de demanar visita per veure'ls el més aviat possible. Inclús nosaltres el que fem quan veiem nadons, ni que siguin alta les 48 hores, però que hi ha problemes d'alletament, moltes vegades amb 48 hores, per exemple, una cesària, encara no tenen llet, encara perden pes, fem el que diem un alletament de risc i les mateixes llevadores ja es posen una marca per fer un seguiment més estricte d'aquestes mares. Sé que no hi ha aquesta disponibilitat de visites, per això un dels punts que hauríem de treballar és que es pogués ja donar d'aquí la visita quan surten des de l'hospitalització. Teniu més dubtes o més preguntes, qüestions, comentaris, queixes, suggeriments? Jo crec que el missatge amb el... A veure, saps passa? Aquí hi ha molta gent, a l'hospital treballa molta gent, metges, infermeres, auxiliars, i no puc dir el que es diu. Saps? Jo el que diem és que no s'ha de dir que et veuran la primera setmana, sinó que diem que truqui per demanar
hora de visita. Llavors, cada centre té els seus protocols de primeres visites als nadons. Però mai diem que et veuran una setmana, perquè, evidentment, sabem que això no, nosaltres no podem dir et veuran. O sigui, el que diem que es digui és que demanin hora. Bé, sembla que no hi ha més dubtes. El material el tindrem, la presentació, l'avaluació també. Aquí hi ha una altra pregunta. Sí, diu l'Oxana, diu, si informe d'alta o no estarà HTC, és possible que l'imprimi deixant com a llibre de salut? De fet, l'informe s'imprimeix i es dona en paper. Perquè, a veure, no està en HTC perquè els nadons no estan hospitalitzats. I com no estan hospitalitzats, no podem fer un informe d'alta que quedi en el sistema. Això és un tema que estem intentant solucionar-ho d'alguna manera. Llavors, si nosaltres fem un informe en paper, que es doni als pares. Des d'Igualada decim els informes completos, sí, perquè Igualada pot tenir un altre sistema que els permet fer un informe d'alta amb un pacient que no ha generat un episodi. Són sistemes més burocràtico-administratius i com no ho podíem solucionar des del sistema, és el que fem donar aquest informe en paper, que després el que sí podem fer és escanejar-lo per deixar-lo. Això és un tema que també tenim pendent d'acabar de resoldre. Però, de fet, d'Igualada tenen un altre sistema informàtic i que probablement els hi permeti fer i no el nostre. Molt bé, doncs moltes gràcies a tothom i per disposar pel que necessiteu.